Hola, en aquest vídeo veurem com importar de forma ràpida i senzilla a Zotero referències des de la base de dades Scopus. En primer lloc, accedim a la pàgina web de la biblioteca i al catàleg Ho cerca tot, cercarem la base de dades Scopus. Un cop trobat, fem clic a Disponible en línia. Com moltes altres bases de dades, Scopus té contingut d'accés restringit subscrit per la biblioteca. Per tant, a l'accedir al text complet, haurem d'incorporar les nostres credencials del campus virtual de la Universitat de Vic. Un cop a dins, fem la nostra cerca. Un cop revisat tots els resultats, quan sapiguem quins articles o documents ens interessen, hem d'anar a l'extensió Zotero Connector, fer clic i se'ns obrirà una pestanya amb els resultats de la primera pàgina. Seleccionem tot el que ens interessa, fem clic a OK i veiem com s'importa a la nostra biblioteca de Zotero. Una altra opció és importar-ho directament des de Scopus, sense passar pel connector de Zotero Connector. En aquest cas, al cercador, fem clic al botó Export i ho exportem en format RIS. Ens dona l'opció d'exportar tots els documents de la pàgina. També podem sortir, seleccionar quins articles ens interessen i si tornem a donar clic al botó Export, en aquest cas només ens exportarà els 3 documents. Podem seleccionar quines metadades arrossegar cap a Zotero o quines obviar. En el nostre cas seleccionarem totes i farem clic al botó Export. Un cop tinguem el fitxer RIS al nostre ordinador, hem de tornar a Zotero, Fitxer i Importa. En aquest cas, importem un fitxer de tipus RIS, li diem que endavant i seleccionem el fitxer. Un altre cop li donem el botó endavant i ja ho tindrem importat. Veiem que, a més, ha creat una col·lecció nova per diferenciar-ho de les altres referències que ja teníem a Zotero.